Ei, hola, què tal? Tornem-hi amb el Word, tornem-hi amb els formats de pàgina i anem a continuar ara parlant de salts. Salts que els trobareu per aquí, a presentació de pàgina, i estan aquí, exactament aquí, amb aquest petit desplegable, que diu salts. Val. I veieu que hi ha 7 opcions aquí, vale? En aquest vídeo parlarem de salt de pàgina. Salt de columna no el veurem ara perquè en dedicarem un vídeo expressament a parlar de les columnes. L'ajustament de text no el veurem, que no m'interessa perquè es fa servir quan fem amb el Word pàgines web, i el Word per fer pàgines web, doncs, bueno, diguem que hi ha opcions millors. I després veurem els salts de secció, val? Els salts de secció sí que estarem una estoneta parlant d'ells, val? Molt bé, el primer que farem serà explicar el salt de pàgina. Què passa amb el salt de pàgina? Amb el salt de pàgina passa el següent. Vaig obrir un document que tinc per aquí, llarg, i em servirà d'ajuda per explicar-vos-ho. Bé, ja tenim aquí el document. És un document que té 3 pàgines, podeu veure. I això, doncs li podríem posar que és un titulet. Això és un altre titulet, perquè veieu, les diferents parts. I això és un altre titulet. Això seria un títol més gran, per tant, un títol del tot. Vale, ja el tenim. Així. És un documentet de 3 pàgines, Llavors, del que es tracta això d'aquí, el salt de pàgina, és per fer una cosa super útil i que, a més, porta molts problemes quan és una cosa que no la coneixes, val? Què passa si vosaltres voleu que cada apartat d'aquests comenci sempre amb una pàgina nova? Doncs lo normal, el que fa la gent, és el següent, mireu. Molt bé, aquí tenim el document, val? Un document que té un titulet, un capítol 1 i un capítol 2, val? Un document que té 3 pàgines. Què passa si jo vull que cada apartat d'aquests comenci sempre amb una pàgina nova? Si volem això, el normal, el que fa la gent és el següent. Deixem que fos això perquè es vegi ben clar. Faria així. La gent comença a donar-li intro, fins que arriba aquí. Així, veieu? No ha passat res. Perfecte. I ara què passa? Doncs que això sense anar cap aquí baix, i el que fa la gent és intro. Hala. I així, perfecte, jo ho gravo i funciona. Vale? Tenim la presentació, diguem, primer apartat que ocupa 2 pàgines i aquest altre apartat que ocupa una altra pàgina. Això no ens preocupem, és igual, Molt bé. Quin problema hi ha aquí? Doncs el problema és que si jo necessito, pel que sigui, continuar treballant amb aquest projecte, amb aquest document, jo necessito continuar copiant coses, val? Què passa? Com que he posat un munt d'intros per aquí, doncs tot se me desmanega. Se me desmanega aquest, perquè els intros passen automàticament a la següent pàgina i aquest d'aquí també, evidentment, perquè passa a la següent pàgina. Llavors, què hauria de fer? Doncs tornar aquí, fer això, ara tirar cap aquí. Mira, coincideix que bé, però si jo necessito, pel que sigui, tornar a fer més coses aquí, doncs perquè jo necessito ampliar document, doncs què passa? Doncs que això se m'ha tornat a anar de mare. Llavors, hauria de tornar a fer així, com que no ho tinc clar, hauria de comprovar aquest un altre cop, a veure què tal, i és un problema i és un merder. Val? Això, que és un mal de cap, se soluciona perfectament bé amb el salt de pàgina. Mireu, en lloc de fer això, farem el següent. Jo tinc aquí això i tinc aquí l'altre. Doncs jo vindria aquí i aquí faria salt de pàgina. Al fer salt de pàgina, automàticament, fixeu-vos que ho posa aquí, salt de pàgina, se me posa directament a la següent pàgina. Però quina és la gràcia? La gràcia està en que si jo aquí he de continuar escrivint, deixeu-me que faci això, si jo he de continuar escrivint, estic copiant, enganxant, no hi ha problema fins que fixeu-vos que això se me'n va
i va a la següent pàgina. Però, com que aquí hi ha un salt de pàgina, doncs a partir d'aquí comença sempre amb una pàgina nova i jo aquí puc continuar escrivint, no hi ha problema, que la resta del document no es desmanega. Val? Igual puc fer aquí. Aquí faig salt de pàgina. Ja us dic que hi ha una drecera per posar el salt de pàgina amb el teclat que és super útil i és control intro. Amb control intro, super fàcil, fa un salt de pàgina. Mireu que sí, aquí ni us entereu, però què passa? Doncs que si jo ara escric en el document 1, per exemple, i tinc aquí el 2, si jo tinc l'1 i he d'escriure doncs, per aquí, per exemple, i he d'escriure més coses, si això se me'n va cap a una altra pàgina, com ho he fet ara, o aquí al final, per exemple, i he d'escriure més coses, doncs no hi ha problema. Fixeu-vos que va perfecte i que el títol 2, el meu títol 2, no es descontrola. No es descontrola, és fantàstic, ¿vale? Per tant, a partir d'ara, no vull veure en cap document de Word que poseu més d'un, més de dos, més de tres intros seguits. Val? Sempre feu control intro, salt de pàgina, per tal de posar els diferents capítols, posar allò que voleu que comenci en una pàgina nova, doncs posar-lo que comenci sempre en una pàgina nova, val? Amb un salt de pàgina. Vale? Següent cosa. Anem a veure això d'aquí. Anem a veure els salts de secció. Seccionar un document és una cosa molt potent, perquè fins ara tot el que havíem explicat de format de pàgina, els marges, l'orientació de la pàgina, la mida del paper, tot això era un format que un cop tu ho poses, això queda actiu per tot el document. Val? I ens pot interessar que no sigui així. Per exemple, si tu vols posar tot un document en vertical, però vols fer una taula o vols ficar un gràfic allà enganxat d'un altre lloc i vols posar-ho en format horitzontal. Llavors, hauries de tenir la possibilitat de posar tot el teu document en vertical, però una pàgina en horitzontal i que després d'aquell gràfic torni a ser vertical. Això en principi no es pot fer, a no ser que sàpigues seccionar un document. Que a no ser que sàpigues seccionar un document. Llavors és important saber que les seccions serveixen per això, per poder modificar els formats de pàgina, per poder modificar dintre del teu document els formats de pàgina. Llavors, abans de començar a treballar amb les seccions, deixeu-me que aquí baix jo li posi botó dret per mostrar la secció en la que estic. Aquí està la secció, estic a la secció 1, sempre on estigui el meu cursor. De moment estic tot a la secció 1. Per exemple, imagineu-vos que pel que sigui necessiteu que aquest primer capítol estigui en format horitzontal, el que hem quedat abans, val? Que jo pugui canviar la pàgina d'horitzontal a vertical. Llavors començarem a posar-ho tot vertical, el capítol 1 el posarem en horitzontal i el capítol 2 el posarem en vertical un altre cop. Llavors, què he de fer? Llavors jo he de partir el document, seccionar el document. Llavors el que faig és, aquí on està el cursor, on vull que comenci la meva següent secció, jo li faig salt, deixeu-me que així que és més fàcil. Normalment ho teniu aquí, i aquí li posareu un salt de secció, podríem fer un salt de secció continu, en aquest cas m'interessa un salt de secció a la pàgina següent. Què ha passat? Doncs sembla un salt de pàgina com el que acabàvem d'explicar fa un moment. Però en canvi, fixeu-vos que aquí estem a la secció 1, però aquí ja estem a la secció 2. I per aquí estem, a partir d'ara, tot és secció 2. Però què faré ara? Doncs ara el que faré és, acabo d'arreglar això, i aquí, en lloc de fer-li un salt de pàgina normal i corrent, tornaré a fer un salt de secció a pàgina següent. Llavors, li dono, i fixeu-vos que sembla un salt de pàgina, igual que el d'abans, però ara estem a la secció 3. Val? Així ja l'hem preparat i tenim aquest apartat 1 com a una secció diferent. Llavors ara el que faig és el següent. Torno a donar aquí a format de pàgina, me'n vaig aquí i el que faig és donar-li a horitzontal i assegurar-me que ho apliquem només a aquesta secció, no a partir d'aquí ni a tot el document, sinó només a aquesta secció. Llavors, fixeu-vos, la màgia és que fem d'acord
I fixeu-vos que tenim. Mireu, vaig a posar-ho més petit perquè es vegi tot el document. Així, superpetit, però es veu el que vull dir, ¿vale? Això és la meva introducció d'abans. Aquí he fet el salt de secció. He fet un salt de secció en tot el número, en tot el capítol 1, i aquí al capítol 2 vaig tornar a posar un altre salt de secció. I llavors el que he fet és a la secció número 2, que la tinc aquí, li he canviat l'orientació de la pàgina. Anem a fer una altra cosa. Per exemple, els marges. Vaig a fer aquí, a la secció 3. Mireu que la tenim aquí, la secció 3. Secció 3, aquí està. A la secció 3 vaig a canviar els marges. Me vinc cap aquí, m'asseguro que estic fent en la secció i sempre heu de mirar en quina secció esteu. Llavors aquí el que faig és, vaig a canviar-li els marges, doncs per exemple, el marge esquerre el posaré perquè es vegi molt clar, el posaré a 7 centímetres, val? Mireu que està super cap allà, super cap a la dreta. Faig d'acord, passa una línia més, però fixeu-vos que aquí el marge només m'ha canviat amb aquesta secció. No amb aquesta, ni amb aquesta secció. Ha canviat només amb aquesta. Es veu? Això és un salt de secció, són els salts de secció a pàgina següent. El salt de secció continu, també més interessant. Més interessant molt especialment per fer columnes, però les columnes les farem en el següent vídeo, ¿vale? I per tant aquí no m'entretinc. L'únic que us vull comentar és el salt de secció a pàgina parella i a pàgina senar. A veure què passa. Hem vist el salt de pàgina, val? Perfecte, i l'hem vist a pàgina següent, que sempre va cap a la següent pàgina. Però no us heu fixat que en molts llibres dels que teniu per casa, quan comença un capítol nou, sempre comença en la pàgina, segons l'obres, a la de la dreta? Aquesta pàgina és una pàgina senar. Normalment és la 1, perquè fixeu-vos, és la 1 la primera de la dreta, llavors quan li doneu la volta, la de l'esquerra és la pàgina 2 i la següent seria la pàgina 3. Llavors, quan tu fas un altre capítol, si t'interessa que sempre comenci en la pàgina de la dreta, li podries fer, en lloc de fer un salt de pàgina, li podries fer un salt de pàgina a pàgina senar. Llavors el que tindries és això, que si el teu capítol anterior acaba en pàgina senar, o sigui, si acaba en una pàgina de les de la dreta, llavors el que faria seria que al doblar la pàgina ens posaria la pàgina de l'esquerra, la deixaria en blanc, augmentaria com una pàgina i el següent capítol el posaria en la primera pàgina senar. Per tant, si el capítol acaba en la pàgina de l'esquerra, no hi ha problema, llavors la següent secció seria la següent pàgina, però si acaba en una pàgina senar, el següent capítol, la següent secció estaria en una pàgina senar igualment. D'acord? Suposo que s'entén, però és només això. És l'única diferència del salt de pàgina aquest, de pàgina parella i pàgina senar, cap al salt de pàgina següent. És l'única diferència. La resta és tot igual, val? Per tant, de moment ho deixem aquí. Farem exercicis, vale? En el següent vídeo us explicaré les columnes i llavors, amb les columnes, veurem el salt de secció continu i el salt de columna. I amb això quedarà arrodonit aquesta part de format de pàgina, vale? Molt bé, doncs això és tot. Espero que s'hagi entès. Ens veiem a classe, al Classroom, amb comentaris, el que vulgueu, vale? Vinga, adeu, vagi bé, adeu.